Doncs ara mateix la situació aquí és mínimament tranquil·la. Hi ha gent a les andanes, però encara no s'ha hagut de restringir l'accés a les mateixes. Tot i així, com es pot veure al darrere meu, hi ha les cintes preparades per si en algun moment s'ha de restringir aquest accés, en alguns moments puntuals. Durant la jornada d'avui, com ahir, hi haurà afectacions fins a les 9 del matí, en una franja en la que els trens circularan en un 40% i que, a més, els intervals d'espera poden superar els 10 minuts. Sota les mateixes condicions, a la tarda també es produiran afectacions des de les 4 fins a les 6 i a la nit es reduiran els serveis mínims en un 20%. Les negociacions entre TMB i el comitè d'empresa segueixen enrocades. El que volem és un compromís, que hi hagi un compromís, que hi hagi un pacte, un pacte un pacte per escrit, evidentment, amb llum i taquígrafs, que tots ens puguem comprometre a complir. Nosotros pensamos que la ciudadanía empieza a estar cansada. Sí que es verdad que además la mala información que están dando a los trabajadores que tienen que ir cada día en el metro está creando alguna serie de problemas. Están además llevando, ahora mismo te puedo decir, que deberían estar corriendo todos los trenes porque ya no es hora de huelga y no están corriendo todos. Están intentando echarnos encima a la opinión pública. Per altra banda, TMB ha dit que impugnarà els serveis mínims decretats per la Generalitat directament al Tribunal Contenciós Administratiu. S'opta per aquesta via directa abans que presentar una reclamació al Departament de Treball de la Generalitat de cara a futures convocatòries de vaga. Doncs ara mateix la situació aquí a la Sagrera és igual que abans. Tot i així, fa pocs minuts sí que s'ha hagut de restringir l'accés dels usuaris a les andanes per evitar aglomeracions i també per motius de seguretat. Ara per ara el dispositiu segueix preparat, el dispositiu de restricció, per si en algun moment més endavant s'ha de tornar a restringir l'accés dels usuaris a les andanes. Durant la jornada d'avui, recordem que, com ahir, fins a les 9 els trens circularan en un 40% i els intervals d'espera poden superar els 10 minuts. Sota les mateixes condicions, a la tarda es produiran aturades parcials des de les 4 i fins a les 6 i a la nit els serveis mínims es reduiran en un 20% des de 8:45 fins a 2:10. Les negociacions entre TMB i el comitè d'empresa del metro segueixen enrocades. El que volem és un compromís, que hi hagi un compromís, que hi hagi un pacte, un pacte per escrit, evidentment, amb llum i taquígrafs, que tots ens puguem comprometre a complir. Nosotros pensamos que la ciudadanía empieza a estar cansada. Sí que es verdad que además la mala información que están dando a los trabajadores que tienen que ir cada día en el metro está creando alguna serie de problemas. Están además llevando, ahora mismo te puedo decir, que deberían estar corriendo todos los trenes porque ya no es hora de huelga y no están corriendo todos. Están intentando echarnos encima a la opinión pública. Les posicions estan tan distanciades que els treballadors del metro amenacen en fer 15 dies seguits de vaga. Per altra banda, TMB impugnarà els serveis mínims decretats per la Generalitat directament al Tribunal Contenciós Administratiu, sense presentar, reclamació prèvia al Departament de Treball de la Generalitat. S'optarà per aquesta via directa de cara a futures convocatòries de vaga. Tot i així, saben que la resolució pot tardar uns mesos en arribar.